Parlem ja del grup tercer de la segona divisió B, jornada número 7. Estos són els resultats. Orihuela 0, Mallorca B 0, Llagostera 2, Reus 2, Huracán 2, Terol 0, Maonès 1, Ontinyent 2, Andorra 1, Balears 2, Mestalla 0, Olímpic 3, Sant Andreu 1, Badalona 1, Manacor 2, Dénia 0, Gandia 4, Saragossa B 6 i Lleida 1, l'Hospitalet 4. El Huracán València es manté invicte en segona divisió B, triomf sobre el Terol i confirmació que l'equip valencià no baixa el nivell. 15 punts en 7 jornades per darrere 3 equips més dels nostres. L'Ontinyent s'imposa a l'Sporting Maonès a domicili, mentre que l'Orihuela només pot sumar un punt en el camp de Los Arcos contra el filial del Mallorca. Gran resultat també de l'Olímpic de Xàtiva, això sí, a costa d'un Mestalla que es despenja en la zona de descens. També en descens i amb els mateixos punts està el Dénia. Avui ha caigut a Manacor. El partit boig de la jornada l'hem viscut al Guillermo Lagüe. El 4-6 final explica a la perfecció el que hem viscut en directe per 9-2. Ara veurem aquest resum d'aquest partit, però abans hem de parlar obligatòriament de l'Huracán València. Huracán València, que torna a guanyar, ho acaben escoltant el sumari, el company d'Hermosilla, no ha perdut de cara a cap partit, està traient punts en cada encontre que juga, i avui ha guanyat a Manises, o esta setmana ha guanyat a Manises per 2-0 al Terol. Per mèrits propis, l'Huracán de València ja està convertint-se l'equip revelació de la temporada. Els homes de Nico Estevez estan agafant-li el pols a la categoria i en 7 partits de Lliga sumen 4 victòries, 3 empats i no coneixen la derrota. El Terol va arribar ahir amb moltes precaucions i apenas va incomodar Paco en tota la primera part. La jugada clau del partit va ser l'expulsió del visitant Ismael en veure la segona tarjeta groga al minut 41. Normalmente, pues cuando le expulsan a un jugador a un equipo rival y queda mucho tiempo, pues entrar las prisas, el público también aprieta por esas ganas que tiene que el equipo gane y puede transmitir esa ansiedad y esa precipitación en la que hemos intentado no caer, sabiendo que teníamos un gran rival enfrente. En la segona meitat, el Terol va donar més sensació de perill, però Paco va mantenir el seu arc a 0. El partit anava maurant i al minut 37 el capità del Terol, Monforte, es va fer el gol en pròpia porta en voler rebutjar a córner. L'Huracán ja havia fet el més difícil. Ara calia tindre cap i temple perquè el rival no empatara. I quan ja passaven 3 minuts del temps reglamentat, va arribar el gol del deliri. William va saber evitar l'eixida del porter Òscar i li va enviar el baló al fons de la xarxa. L'Huracán suma ja 15 punts i ara té 2 desplaçaments seguits fora, l'Hospitalet i Lleida. Ha sigut un golàs, el de pròpia porta. El defensa. Ara va rebutjar el pobre xic i ha vist la porteria i va a la vocació meva. No crec que no fas mai gols, allà va, pum. I després la meva porteria. Ha estat a punt de trencar-la. Bé, un altre gran resultat, el que ha aconseguit l'Ontinyent en esta jornada. A Maó, davant de l'Sporting Maonès, 1-2. L'Ontinyent està en llocs de promoció d'ascens després d'imposar-se per 1-2 a l'Sporting Maonès, un equip que no havia perdut cap punt a casa. El 0-1 ha arribat als 18 minuts de joc i ha sigut obra de Javi Gómez. Centre l'ha fet Quiquín i la rematada Javi Gómez, que s'ha avançat a l'eixida de l'Oi. I en la segona part, este baló interior de Corbella l'ha aprofitat Ruiz per abatre pel mig de les cames Alberto. Però poc després, en un contraatac, el baló li ha arribat a Carlitos, que ha resolt a la perfecció. Era el minut 79 i l'Ontinyent tornava a dominar en el marcador gràcies a la bona acció dins l'àrea de Carlitos. En els últims minuts l'Sporting Maonès ha pressionat molt, però l'Ontinyent ha sabut defensar-se bé. Defensivamente yo creo que nosotros hemos estado muy correctos, hemos hecho un partido muy digno y hemos obtenido una victoria que ha sido muy costosa, pero ha sido muy trabajada, pero estamos muy contentos. No hi hagueren gols en l'Orihuela Mallorca B, jugat ahir dissabte i no fou per falta d'ocasions, sobretot una molt clara per a l'equip del Baix Segur al minut de joc, penal a favor dels groguets. Òscar Rico demana llançar la falta i el xut el va detindre el porter visitant. Ahí tenim l'acció. Era una opció boníssima per avançar-se en el marcador. Els balears tingueren una doble ocasió per Ferdiana, però Unai Alba va evitar que els 3 punts volaren cap a les Illes en un partit que va oferir muy poquetes cosas. Si hubiéramos hecho ese gol al minuto, pues bueno, hubiéramos estado muchísimo más tranquilos, hubiéramos jugado mejor al fútbol y hubiéramos tenido más opciones, pero eso es hablar por hablar, porque el penalti al final se ha fallado. I el que no sal cap és el Mestalla, Carles. Ara va perdut una altra volta, en casa 0-3, una ocasió contra un equip valencià, l'Olímpic Xàtiva, però
una nova derrota que el deixa en jocs de descens, de categoria, de moment, que això acaba de començar, com sempre diguem. El Mestalla que no dona, com tu dius, bones vibracions. Sí, l'Olímpic, que va de menys a més en el campionat. Ja va pujant posicions en la classificació. El senyor Rus estarà content. Tot i que podríem dir que el primer tir a porta amb cara i ulls ha sigut este de Salva Ruiz al minut 14, la veritat és que de seguida l'Olímpic ha agarrat la batuta i s'ha mostrat clarament superior, però el 0-1 s'ha fet esperar i no ha sigut fins el minut 41 que Àlex Vaquero, un ex del Mestalla, ha inaugurat el marcador culminant una bona acció d'atac dels visitants per la dreta. S'esperava que els de casa eixiren amb ganes en la segona meitat, però el cert és que els de Xàtiva han controlat el partit en tot moment i només a pilota parada han creat algun perill els de Vicente Mir. La sentència ha arribat al minut 80. La jugada l'ha conduït Rifaterra, un altre ex, i pareix que l'últim a tocar ha sigut Da Silva. Per si no quedara clara la superioritat dels de la Costera, un minut després, el propi Da Silva ha fet el 0-3, que ja seria definitiu. Somos un equipo joven que juega bien al fútbol, pero tenemos muchos altibajos y somos capaces de lo mejor y de lo peor. Por lo tanto, tenemos que intentar mantener un nivel bastante igualado para poder conseguir una regularidad. Si no la conseguimos, está claro que podemos pasarlo mal. Jo crec que avui el Mestalla s'ha vist impotent. Nosaltres esperàvem en la segon part que el Mestalla encara isquera més a per el partit i no només no ha eixit més, sinó que ha eixit menys, encara ha pogut fer menys coses. Avui. Però jo crec que ha sigut, la clau ha sigut com ha estat avui de bé l'Olímpic a nivell col·lectiu. Estem veient imatges de la derrota del Denia Manacor en el minut 14, penal a favor del Denia. El tira Gregory i para Gaspar Beni. Molts penals parats, Carles? S'han errat moltes ocasions. En el 66, 1-0, Barbón de lliure directe, i en el 81, 2-0, centrada de Campins i gol de Nico. I el teu equip... Buah, no me parles. No te parles del Gandhi. Bueno, hem de parlar de l'àrbitre. Sí, no, ara parlarem. Jo avui sí que vull parlar. Una lesió sí, important. Una lesió important, la lesió de Maxi Timpanaro. Ha hagut d'anar a l'Hospital de Gandia, ha perdut el coneixement en aquesta acció. Inclús no recordava el que havia passat. Li han fet un tac en l'hospital i, afortunadament, no té cap lesió. A les 10 de la nit li han donat l'alta. Veiem el resum del partit, si el pareix, Paco, i després comentem. Val. Amb el marcador vist esta vesprada al Guillermo Laue, l'entrenador del Gandia, Vicent Medina, podria preguntar-se què ha funcionat defensivament. Avui m'ha paregut un partit de filials, en plural. Si mos tiren 8 vegades a porta, que mos han tirat avui, mos han fet 6 gols. És que el Mallorca mos tira 3 vegades a porta i mos va fer 2 gols. Per mi avui és inexplicable, això. No és normal que te marquen 6 gols a casa. El cert és que el Saragossa ve a obert foc en la sagnia de gols ben pronte. Ortí, que ahir estigui en la situació del Madrigal amb el primer equip, ix de l'1 contra 1 i s'inventa este tir creuat per a fer el primer gol. Poc després, al minut 17, s'ha produït la jugada desafortunada del partit. En la seva eixida, el Colea s'emporta per davant Maxi Timpanaro. El davanter cau a terra fulminat pel colp i el col·legiat Nicolás Espejo li perdona l'expulsió. Després de ser atès al camp, Maxi ha sigut traslladat en ambulància a l'hospital. Minuts després, entre Joel Valencia i Ortí fabriquen una jugada per l'esquerra. El porter del Gandia, Reguero, se la menja i Nierga fa el 0-2. Però el Gandia ha reaccionat de seguida, exhibint el seu potencial a baló parat. Luis San Julián es fabrica esta acció personal i fa este golaç que deixa de pedra el porter Alcolea. Genial l'acció del capità. Els de Medina han alçat el cap fins que han trobat l'empat en el minut 31 en esta jugada. Quico veu l'arribada de Romera, que amb un control excel·lent i un toc exquisit supera el porter del filial del Saragossa, 2-2. Però l'alegria local ha durat fins que l'àrbitre s'ha tret este penal de la xistera. Nierga encara i es deixa caure, de risa. El cas és que Ortí ha transformat la pena màxima per avançar de nou el Saragossa B, 2-3. El 2-4 ha despullat de nou les vergonyes defensives del Gandia. Joel Valencia inicia la jugada i quasi sense oposició, Ramiro afusella Reguero a un minut del descans. En la segona part, el Gandia ha tornat a fer el més difícil, remuntar 2 gols en contra. Encarregat del 3-4, en el minut 67 ha sigut de nou Romera. Gervasio ha sigut protagonista a baló parat. El migcampista trau la falta, ningú toca el baló i el Colea el veu passar. 4-4. El Gandia s'havia ficat en el partit i se n'ha tornat a eixir al minut 74. En esta acció, en Ortí entra fins a la cuina per a fusellar Reguero davant la passivitat de la defensa. El Saragossa B s'ha quedat amb 10 per l'expulsió de Fornies, que ha vist la segona groga per esta colzada.
però lluny d'aprofitar la superioritat numèrica, els de Medina han culminat la vesprada encaixant el 6-7 d'esta manera. Kevin arriba fins l'àrea per servir en safata el 4-6, obra de Matute, 7 per al filial de Saragossa. Bé, l'àrbitre, li diuen Nicolás Espejo, ja podia mirar-se en un espill, perquè, vamos, perquè el que ha fet, ara de seguida veurem l'acció repetida de lo que ha passat. Del penal, era el 2-2, el partit podia estar igualat. S'inventa un penal, no és que se l'inventa, és que el jugador del Saragossa B s'alça demanant disculpes fins i tot al jugador del Gandia, per tirar-se. Fica cara de sorpresa quan veu que xuta penal l'àrbitre. Vamos, és que es queda bocabadat, perquè és que l'àrbitre apareix, l'àrbitre Roïm Murcià, que ha xulat avui en el Guillermo Lagüe, diu, no, és que jo m'he tirat i damunt li treu la targeta al jugador del Gandia. Així no es pot guanyar un partit. I l'expulsió que ha perdonat del porter? Sí, el porterís, Topeta lesiona, fa falta, no anava a lesionar a ningú, per supost. I a la fi, mira.